Els pobles de València, els del nord i els del sud, ja no són els abandonats ni els grans oblidats. Ara, els pobles de València també són Ciutat de València. El pressupost municipal i també el de la Diputació de València ha fet un gir en els últims anys per a millorar la coordinació entre administracions, avançar en la descentralització i atendre les necessitats dels pobles i els barris que estaven més abandonats. Les administracions públiques treballem coordinades per a no deixar enrere a ningú, rescaten persones amb independència d'on viuen, a qui voten o quin partit els està governant. Ara ens guiem per criteris objectius, amb transparència i sempre amb igualtat d'oportunitats. Gràcies a persones com Maria Josepa Amigó, vicepresidenta de la Diputació de València, els pobles de València han rebut inversions llargament esperades. Durant les anteriors legislatures, les inversions de la Diputació Provincial no arribaven a la gent de tots els pobles de València. I ara sí que hem aconseguit que, tenint en compte la xifra d'habitants dels pobles, tant del nord com del sud, les ajudes arriben a tots. Volem que tots els pobles de València i els seus habitants tinguin els mateixos serveis públics de qualitat i les mateixes oportunitats sense importar el lloc on viuen ni el partit al que voten. Els pobles de València han de ser la nostra joia de la corona, una València allunyada de sectarismes, una València de totes i de tots, una València en el cap i en el cor. Amb compromís a l'Ajuntament de València s'han creat 3 noves juntes de districte en les 3 zones de nuclis urbans separats, pobles del nord, pobles del sud i Benimàmet-Beniferri, amb l'objectiu d'acostar la vida política municipal als seus habitants, augmentar la participació veïnal i millorar la comunicació amb el consistori. L'augment del pressupost en neteja, les activitats culturals descentralitzades com les del cicle Cultura als pobles o les intervencions municipals en diversos àmbits han permès posar en valor unes zones igual d'importants que els barris del centre de València. Eixe era el nostre compromís i ho continuarà sent sempre. Fer una València millor, més sostenible, més innovadora, més inclusiva, més igualitària, més solidària i més justa. Una València que totes i tots portem en el cap i en el cor.